Aquí estem als vessants de les muntanyes de Prades i aquí tenim plantat Trepat i a l'altra banda Macabeu. Fer país és cuidar el territori, és donar a conèixer les diferents zones de Catalunya, la diversitat, des del Pirineu fins al Delta. I en aquest cas, doncs, nosaltres aquí tenim vinyes. Al final els pagesos som els que cuidem el territori i per tant crec que som una part important del que és el nostre país. Primer anirem a la vinya, que és d'on surt la primera matèria, el raïm. Recordarem tot el celler tal com fa el raïm, una mica el procés d'elaboració, i després vindrem a aquesta sala on es fa la criança i l'envelliment dels vins i per últim acabarem fent un tast de 4 vins. El Trepat és un raïm autòcton de la Conca de Barberà, que com veieu és un vi negre, però té poc color. Hem visitat el celler de Mas Foraster, que ens ho han ensenyat i explicat molt bé els diferents tipus de raïm. El Ricard ens ha fet un tast de vins i la veritat molt bo, l'hem trobat boníssim, l'olor, però a més el gust deixava un gust especial.